El Museu de la Pell d'Igualada i Comarcal de l'Anoia ha inaugurat l'exposició Plàstic, genial o pervers, tu com ho veus? Una mostra produïda pel Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí que presenta una proposta de reflexió sobre el plàstic a partir de les arts visuals. Comissariada per Núria Vila, dissenyadora gràfica i directora d'art compromesa amb el medi ambient, l'exposició compta amb la participació d'una vintena d'artistes locals i internacionals i reuneix objectes, fotografies, vídeos i instal·lacions artístiques entorn del plàstic que interpel·len i pregunten constantment al visitant «Tu, com ho veus?». I intervenen veus joves i grans del món de l'art, la ciència, l'arquitectura, el disseny, el cinema, la filosofia i l'educació, però sobretot hi participa tothom que la visiti, aportant la seva opinió i es crea conjuntament el relat final. Primer de tot parlem de l'era del plàstic, no? Intentem explicar doncs, què és el plàstic, per què ha anat evolucionant i ha anat evolucionant amb les nostres vides, no? Perquè ens ha facilitat la vida, no? De fet, ara ho parlàvem, no? És que al final, no, amb la Segona Guerra Mundial va ser un boom, qui no tenia plàstic no era modern, no? El que no vam pensar va ser en les conseqüències que tindria en un futur i què passaria, no? I la reflexió que nosaltres volem generar també és una mica perquè si ara volem deixar d'utilitzar plàstic, no podem passar ara a fer-ho tot en paper, perquè ens quedarem sense boscos. O sigui, el que hem de fer és reflexionar i entendre, no?, que el que potser no podem fer és que sigui que només s'utilitzi una sola vegada. Aquesta mostra fa dialogar el plàstic amb elements característics del territori on s'instal·la. En el cas d'Igualada, l'exposició es pot contemplar diferents objectes de pell de la col·lecció del museu, que avui en dia podem trobar confeccionats en plàstic. També es pot comprovar com la indústria tèxtil utilitza el plàstic en la seva cadena de producció i com la sostenibilitat ha entrat en la cadena de valor en la indústria de la pell. Al llarg d'aquests mesos, l'exposició serà l'eix de tot un seguit d'activitats paral·leles i d'una proposta educativa per a centres escolars. Aquesta mostra es podrà veure al Museu de la Pell fins al 30 de gener de l'any 2022.